Hola, bona tarda. En els racons de Girona d'avui hem vingut fins a la Casa de Cultura. Hem vingut perquè la Casa de Cultura durant 200 anys va ser seu de l'Hospici o la Casa de la Misericòrdia i perquè de fet coincideix amb la presentació d'aquest llibre fa algunes setmanes de l'Hospici de Girona 1769-1963, Silencis i paraules d'un món en reclusió, de la Céline Mutos. Jo la Céline la vaig conèixer precisament quan se li va atorgar el Premi Beca 8 de març des de l'Ajuntament de Girona. Jo en aquells moments tenia la responsabilitat d'Igualtat i ja en aquell moment el treball era d'altíssima qualitat i feia un repàs amb clau de gènere de com van viure les dones entre aquestes quatre parets a l'hospici. Posteriorment, amb un treball de recerca molt rigorós i molt profund, doncs s'ha pogut ampliar aquest treball fins a l'elaboració d'aquest llibre. I de fet, aquest treball ve a omplir un buit que teníem en la recerca històrica de la nostra ciutat, de quina va ser la relació de l'hospici amb la resta de la ciutat i de com es vivia dins d'aquestes quatre parets. Hi ha un últim element que dona importància a aquest treball de recerca i a aquest llibre, que és haver donat llum a veus fins ara potser silenciades de nois i noies en aquell moment, homes i dones d'ara, que van viure i que representen la memòria viva de què va ser l'hospici, de què va significar viure dins l'Hospici de Girona. Segur que moltes vegades haureu passat per aquesta cantonada, és Ginesta i Fontanilles. I no sé si us haureu adonat que a sota d'aquesta cantonada hi ha un escut que de fet és l'únic element que queda del que va ser la Casa de la Misericòrdia durant molt pocs anys en els seus inicis, abans de convertir-se en tota una reforma urbanística i de l'edifici en l'hospici que va ser després al llarg de 200 anys. Aquest és l'escut dels Colomer i Cruïlles, un matrimoni que no tenien descendència, es van casar a una edat ja molt avançada i com era típic de l'època, una part de l'herència anava sempre encaminada a causes pies. En aquest cas, l'atenció del que en l'època es descriu com a dones perdudes. Va anar evolucionant també, de fet, i també es va fer atenció a homes, atenció a infants, però la causa primera era aquesta. I de fet us heu d'imaginar aquest espai, aquí hi havia un carrer que es deia Plantafaves, perquè aquí teníem tota la zona del Mercadal, que ja hem comentat moltes vegades, que eren horts, eren terres, i hi ha fotografies en el llibre on veureu que aquesta Casa de la Misericòrdia i Hospici estava enganxada a la muralla del Mercadal. 1860 hi havia comarques gironines 311.158 habitants, d'ells 5.437 pobres de necessitat, tal i com es descriu en els arxius. El 64% d'ells eren dones. En el capítol del llibre on es fa un repàs històric veureu que hi ha un element comú que és les extremes dificultats i fam que es va patir sempre dins d'aquesta institució. Però en tot cas, si alguna època històrica va ser d'un mínim avenç, va ser tant a principis del segle XX amb la mancomunitat amb petits elements de modernitat, com i sobretot a la Segona República, on fins i tot el canvi de nom per Casa d'Assistència i Ensenyament va fer que l'element de la cura, l'educació i la formació i el mètode Montessori es convertissin en elements centrals de l'activitat dins de l'hospici.